roll. Ho, ho. Hol emmo i opto sol. Pinta casiro i flat. Vam llegir el llibre de l'Amos aquí? Sí! Per tant, potser teniu alguna pregunta sobre personatges, sobre com fem els llibres, sobre allò que sigui. Per tant, si tinc alguna pregunta, que aixequi la mà, o senyalo. Pregunta. Vam tornar al senyor Flat. La maga perquè tant els monstres com els nens estan convençuts que els adults podrien no entendre això dels monstres que es podria embolicar la trama. Perquè hi ha molta gent que ho fa, però molta no. Però Francesc Fosquadat, que és un escriptor de Balaguer, m'ho va ensenyar i des de llavors ho faig. Si faig una pinça, li poso una cosa sobre, o poso un forn, queda molt bo. Perquè jo havia escrit un llibre que es deia L'Amos Pianola i el monstre dels llibres. No estava editat, no l'havia portat a cap editorial. Volia que el volia il·lustrés i vaig trobar un dibuix a internet que em va agradar molt. I era de la Liliana. Em vaig posar en contacte amb ella, ens vam conèixer, vam començar a treballar junts, vam veure que ens enteníem, que el que fèiem ens agradava i vam acabar no fent un llibre sinó fent-ne molts. Com vau decidir els noms dels personatges? Alguns es van acudir així, Flat perquè vol dir apartament en anglès i em va agradar com sonava, Agus perquè el meu nebot de Lleida es diu Agus, i d'altres ens els vam inventar sobre la marxa. Alguns de la Liliana, com el Brex, el Ciro, el Drilox i alguns jo. Per què no pots ser que el Jordi l'hagi despistat? Perquè jo soc desordenat i despistat, el meu fill és desordenat i despistat, la Liliana és desordenada i despistada, i... Bueno, això és difícil de respondre. És... Sempre que et pensis amb dos que són amics i dius per què són tan amics, bueno, perquè tens coses en comú, perquè t'interessa el que diu l'altre... No. Com és que el senyor Flac de via quan li llegeixen el llibre? Bueno, perquè és una metàfora. És a dir, quan llegim ens carreguem de vida perquè ens carreguem d'històries que ens han passat a nosaltres, que han passat als altres, i era una manera com d'explicar que si llegeixes estàs més viu. Per què els monstres no poden entrar al llibre, tornar a entrar al llibre? Bueno, tot això es va explicant al llarg de la col·lecció. Els van fer fora d'aquest llibre i per entrar al llibre necessiten el llibre, bàsicament. I el llibre el té amagat al doctor Brown. Per què ells no es poden estar al llibre? Bueno, no se sap mai perquè els malvats són tan malvats. El que està clar és que el mal és una mica idiota, a part de ser malvat. Però no està molt clar perquè els dolents són dolents. Bueno, són antipàtics en el primer llibre i una mica en el segon. Però a poc es van fer amics. I a partir d'un determinat moment de la col·lecció, que no triga gaire en arribar, esdevenen superamics. I quasi, la col·lecció es diu Agus els monstres, però perfectament podria ser Agus i Lídia els monstres. Perquè pot ser malvat ha de ser un doctor. Per què ha de ser un doctor? Perquè són malvats. No, mira, perquè m'ho vaig copiar de les pel·lícules de les pel·lícules que havia vist, que moltes vegades són malvats, és el doctor tal, el doctor qual. Em va fer gràcia i m'ho vaig copiar. No copiar, però simplement fas perquè això és una tradició. Com us vau inspirar en tres monstres? Mira, saps què passa? Això de l'inspiració és una cosa que és per culpa de les pel·lícules. Per exemple, els escriptors i il·lustradors ens passem el dia sense fer res i de cop i volta cau una llum del cel que t'il·lumina i dius, ja ho tinc. I no té res a veure amb això. Com t'inspires en realitat? Treballant. Tu treballes i parteixes de les pel·lis que has vist, els llibres que has llegit, la música que escoltes, les coses que et passen a tu, les coses que passen als teus fills, als teus amics, als teus fills. I amb tot això et venen idees per desenvolupar-les. Perquè el doctor no va fer fora els monstres del llibre? Perquè els odia mort. I perquè els odia mort?
Aquesta és la gran incògnita. Per què el Flac és el cap de la colla? És el cap de la colla, però no és el jefe. Segurament s'ho ha guanyat. Segurament no és un líder. No és... La diferència entre un jefe i un líder és que el jefe diu què has de fer. I el líder el que fa és que posa les coses suficientment bé com perquè tothom funcioni bé. Per què l'ha utilitzat monstres com aquest personatge? Per què què? Per què l'hem utilitzat com a personatges? Perquè jo, la primera vegada que vaig treballar a la meva vida va ser que treballar com a escriptor. Va ser un programa mític de televisió, que no ho veus per edat, però que probablement no s'ho soni, que era el Barri Sésam. I els guionistes americans que m'han ensenyat a mi el que era el Barri Sésam, sempre quan es referien al film, que deien Puppets o Muppets, ells no parlaven de Puppets o Muppets, sinó que parlaven de monstres. Per què? Perquè deien que un monstre pot fer coses que no són pròpies ni dels humans, ni dels animals, ni de res. I per tant poden fer qualsevol cosa. I em va ser molt interessant. Com és que vas escriure una col·lecció? Perquè ens vam posar amb la Liliana, ens va agradar, vam dir, compartim una col·lecció de novel·la gràfica, ho vam publicar, va agradar, es va començar a vendre bé, ara ja portem 20 i molts llibres, s'ha traduït a 24 llengües, llengües molt grans com el xinès, com l'anglès, però també llengües molt minoritàries, i n'està molt potents, clar. Per què el nap de cosa, doctor Brot? Perquè el nap, això ho expliquem en un dels llibres, el doctor Brot li, va fer que el piqués una vella pàntrax i que el deixés absolutament atontat, com una voluntat anul·lada. Però abans el nap era mag i es deia mag pan. Si gires les lletres de nap et surt pan. Perquè era família d'un altre pan. De quin pan? Sí. Del Peter? A qui Peter Pan? En quina ciutat passa l'Eixtrobrot? Passa a Galernes, que és una ciutat que ens hem inventat. Però ningú arribi a casa i digui, buah, hem dos fills que hem inventat la ciutat. Perquè això, els escriptors i il·lustradors ho fem contínuament. Situar les nostres històries en una ciutat o en un espai que només nosaltres coneixem. Si nosaltres haguéssim situat això a Andorra, de la qual no en sabem res, perquè sí, potser hem vingut 15 vegades en els últims 20 anys, però això no et dona per saber. Diríeu, si no tenia idea de com és Andorra, de com funciona. En canvi, sí que tinc, sí que tenim la idea claríssima de com és Galerna. Liliana, com és que has inspirat monstres? No, és això que diu, inspirar, no. El que passa és que quan vam començar, jo vaig fer moltíssims monstres, em vaig fer molt. I de tots els que vaig fer, diferents, en vam triar només 10. Però n'hi havia moltíssims més. Per exemple, també hi havia els monstres de la roba bruta, els monstres de les fulles de te, hi havia moltíssims més, però ens vam quedar amb aquests 10. Que ja són molts. Penseu que moure 10 personatges, més el protagonista, més l'amiga del protagonista, més els pares, més els bolets, això és molt difícil. En realitat, quan si mireu les pel·lícules, sempre sol haver-hi el bo o els bons i el tot dolent i els altres tots es volten per allà, però nosaltres juguem amb molts personatges. Quan va començar a dibuixar? El que he fet jo és no parar de dibuixar. Veus que ara dibuixeu molt, per exemple? I a mi m'agradava molt dibuixar i el que vaig fer és no parar. Ser tossuda, no parar de dibuixar. Bueno, forma part de la incògnita, de per què a Hitler no li agradaven els jueus. No sé, els maharas són molt maharas i ell no li agraden els monstres. Té els seus motius, eh? Però no els vaig explicar, perquè formen part de la història. En quin llibre estaven els monstres? En el llibre dels monstres. Sí.
pugui dibuixar monstres i una altra cosa. Com? Com se't va poder dibuixar monstres i una altra cosa? Mira, va ser molt de casualitat, perquè en realitat jo estava dibuixant uns monstres i el Jaume va venir amb aquesta història d'un monstre i llavors, és el que hem explicat, ens vam posar a crear molts monstres. És que per això em van agradar els dibuixos. A part que m'agradessin els dibuixos, vaig veure que tenia com personatges que eren com monstruosos. I vaig dir, això que crearem 5 robots i un monstre amb vosaltres. Pensa en el cap del robot. Qui me'n pot dir com és el cap del robot? Mira, aquesta va bé. Com un triangle, vale, però a partir d'ara prohibida la paraula triangle. Per què? No sé per què hem detectat que hi ha una posició mundial que porta a crear coses amb triangles. I estem en contra, d'acord? Però ho farem. Més o menys triangle, més o menys. Sí. Ja voleu també que la Liliana li dius el que li dóna la gana. Forma part de la gràcia. Quan vam fer l'Agus i els monstres, jo li vaig dir com havia de ser l'Agus i el vaig, vaig dir que seria com el meu fill. Que el meu fill era molt desordenat, no sé què. I ell, en canvi de dibuixar el meu fill, va dibuixar el seu. Val? I això forma part de la gràcia. Més o menys seria volar. Molt bé. És un robot, eh? No és un animal, ni un monstre. Els ulls. Quin diu els ulls? Ulls làser. Ulls làser. Quants? Sí. A veure, no. Has dit així, no? Has dit així. És millor així. Així. Va, va. La primera idea era la bona. Va. Va. Boca. Qui em diu la boca? Una boca rodona. Una boca rodona amb dents? Sí. Esmolades, en català actual, afilades? Boca amb dents esmolades. Gran la boca, petita, rodona. Rodona. Vale, dalt del cap no li posarem ni barrets ni gorres perquè ja està molt suat i tampoc li posarem cabells, que no hi ha res que faci més ràbia en el món un robot amb cabells. Però què li podríem posar dalt del cap? Alguna cosa tecnològica? Una antena. Una antena. Una antena. Tenàs el robot, tenàs? No. I orelles? Sí. Però si té orelles, que siguin robòtiques, que ningú digui orelles de conill, de gatet, de... No. Orelles quadrades? Un que això que ens diuen ara, us ha passat ara o gairebé tot? Un dia fas un dibuix i t'està quedant superguapo. Com allà? I de cop i volta, de tant posar-hi coses, patapant al darrere. Sí, sí. Patapant també s'ha de saber parar. Nosaltres parem, no hi posem més coses, però ni el pintem. Però després els profes el que faran serà que fotin dibuixos que tenim a l'escola, li faran una foto, en trauran una còpia per cada un de vosaltres en paper A4, i vosaltres, amb un d'aquests matins a final de curs, que ja no se sap ben bé què fer i tothom ha acabat els treballs i tot, el podreu pintar, li podreu afegir coses o li podreu treure coses en cas que sigueu rics i tingueu típics. Algú té típics? Jaume, ens podríem inventar un nom? No, no, que no m'ha acabat. Ah, espera, Sílvia. Però, a més a més d'aquest dibuix, resulta, que si algú que li hagués escriure, podria dir, qui curs sou? Quart? Quart! Vale, sou quart, no? Doncs imagineu-vos que l'any que ve veniu el cinquè, entreu a l'escola, i quan hem d'anar allà a la cua del cinquè, i vas a la cua i trobes aquest tio. I ens diuen, és el tutor que ens ha tocat aquest any. Què passaria? Què passaria? Seríem un tio? Seríem el tio? Us faria la vida impossible? Faríem una revolució a l'escola? No! Fixeu-vos que
això podria ser l'inici d'un conte. Per tant, aquí ho deixem. Però, per poder fer aquest conte, o fins i tot per poder parlar amb els altres vostres mestres o companys d'aquest personatge, perquè puguem parlar d'ell, què necessita aquest personatge? Un nom. Un nom. Mireu-vos molt bé. Anem a dir noms que no siguin d'altres personatges. No es pot dir Pitbacks, no es pot dir Hebladors, D2, no es pot dir Bambi, tampoc es pot dir noms propis, no es pot dir Marc, Julia, no sé què, i tampoc es pot dir noms que puguin ofendre algú. Perquè tot això, en realitat, ho fem per passar-nos-ho bé. La Liliana i jo fem la voz dels monstres i els vídex per passar-nos-ho bé. No per fotre'ns amb ningú. Vale! I ara ja heu vist com tot això es pot fer de manera molt, molt ràpid, però ara batrem un rècord mundial de fer-ho ràpid. Perquè farem que el robot vagi acompanyat d'un petit monstre volador, que és el que el manipula. Un monstre. Però ho farem a tota castanya. I serà petit i serà volador. Vale, qui em diu al cap? Que és molt lenta? Aneu pensant com es deu dir aquest bitxo. Atenció, classe de llengua. Direm un nom, no un sintagma. Un sintagma és el monstre de no sé què. No sé què, no sé quant. No, noms, com una cosa. Però ho dic, d'acord? El dibuix del meu unitat, i me'n recordo, us queda aquí a l'escola, els vostres mestres, mitjançant un procediment tecnològic de primera magnitud, el transformaran en un full de 4 per vosaltres, i ara el que farem la Liliana i jo. Raül. Oh.